La data d'avui ve subratllada per una ventada de port tota la nit fent vent, i també, a més, en el calendari cívic es troba com la Diada Nacional de Menorca, tot i que ens trobem en el 1041 dia de pandèmia i pujant, així com en el 333 jorn d'una invasió inexplicable d'Ucraïna abans de les tropes russes. Al marge d'aquestes qüestions no menors, s'ha de dir que feia més de 38 anys que no suportàvem una inflació tan greu al conjunt de les terres peninsulars, i no hi ha cap mena de dubte que aquesta situació econòmica ha frenat en sec la recuperació posterior al Covid i amenaça l'estabilitat política, econòmica i social en molts altres llocs del món. Però s'ha de dir alt i clar que el mal de molts suposa, en aquest cas, ganància d'uns pocs. Les companyies energètiques, els bancs, l'oligopoli del cereal han fet el seu agost amb la pujada de preus.